era en plan... Amb el xivarri típic dels més petits, a poc s'anava omplint el centre cultural. Corredisses amunt, corredisses avall, i tots saludant els amics de l'escola, els nens i nenes, acompanyats pels seus familiars, prenien seient. Un espectacle de música popular i tradicional que abasta peces del repertori infantil de tots els territoris de llengua catalana és el que ens presentava aquesta vella banda. Fem sonar les musiquetes ha començat la seva gira pels pobles i ciutats d'arreu del país. Cardedeu ha estat la seva quarta destinació d'enguany i de moment ja tenen més d'una trentena d'actuacions planificades per aquest 2010. Els directors de l'espectacle són tres músics ben reconeguts dins el seu àmbit d'actuació. Núria Lozano, membre de la Carrau, així com Marc Serrats i Marc Grau, del grup Xerrameco Tiquismiquis. A més, tant la Núria com en Marc Serrats també formaven part dels sis intèrprets de la banda que van pujar a l'escenari. En la tria del repertori hi havia cançons d'arreu dels països catalans, amb barreja de temes molt coneguts per a tothom i d'altres de més desconeguts, però que aquesta formació volen acostar als més petits. Un espectacle destinat a fer cantar i ballar els més menuts, un projecte juganer relacionat amb les escoles de la Catalunya Nord que amaga un treball de recerca musical. El públic més selecte, sincer i alhora més petit del centre cultural va quedar ben satisfet amb l'espectacle Fem sonar les musiquetes. Oh, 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 oh.